passa, troneres? Us presento aquest article que pot ser interessant. És un carregador inalàmbric per a smartphones, però per a esterilitzador, vale? Ja podem aprofitar per diverses coses. Bueno, anem a provar. Vale, això és un telèfon. El posem a sobre i inalàmbricament es carrega. Vale, tornem a provar, el traiem. Vale. Agafem el telèfon, el tornem a posar a sobre. I es carrega automàticament, no cal posar, dependre de clavijes. Vale. Llavors el traiem. Llavors això, a part, vull dir que amb una mà això costa una mica, vale? Tenim aquí, obrim la tapa i es converteix en un esterilitzador. Vale? Tenim aquí el walkie, el radioditi, el podem obrir. Vale? Radioditi, podem tancar. El posem a dintre. Posem l'antena. Tanquem la tapa. I ara li podem donar el botó. Això és una llum blava, vale? Això vol dir que ja està esterilitzant. Estarà sobre uns 30 minuts matant germans. Vale? I si li donem una altra vegada el botonet, es converteix en una llum verda i llavors el que fa és esterilitzar i a la vegada també fa aromateràpia. Vale? Si en aquest moment obres la tapa, es para perquè la llum que hi ha dintre és nociva per la vista i es para automàticament. Vale? O sigui que podem aprofitar aquest aparell per esterilitzar els walkie-talkies. Espero que us hagi semblat bé aquesta petita explicació d'aquest carregador de smartphones de la casa Maginot. Vinga, 73 cordials.